Nosaltres treballàvem al col·le del poble. Vivíem en un poble molt petit, a les muntanyes, a l'Atles, un poble que es deia Itza, i bàsicament era treball de reformes al col·le. Al jardí, pintàvem parets, fèiem murals i alguna tarda jugàvem amb els nens. Era molt bé, perquè érem pocs i al principi això va ser en plan ostres, poder no conèixer tanta gent, de tant de llocs, poder que el treball no hi haurà tant d'ambient, però al final va anar bé perquè ens vam fer com si fos una petita família, vivíem a casa del camp líder, que era pocs que havíem, i l'ambient que es va crear va ser molt familiar i vam arribar a tenir unes relacions molt fortes. Inesperada, sorprenent, familiar.